Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui, com veiem, estem envoltats de prestatgeries, de palers, d'aliments, i és que estem precisament al Banc d'Aliments de Reus, però és el Banc d'Aliments de la Fundació de les Comarques de Tarragona, i estem amb el seu president, el Josep Maria Solana. Què fem aquí? Doncs que en uns dies, el 22 i el 23 de desembre, es produirà el gran recapte d'aquest Banc d'Aliments. Explica'ns una mica en què consisteix aquest gran recapte, aquesta campanya. Bueno, és possiblement la campanya més important dels bancs dels aliments a nivell de tot l'estat espanyol, i es tracta de convocar a la ciutadania a que durant aquests dos dies d'aquest mes de novembre es facin aportacions d'aliments que ens poden permetre, veient una mica la perspectiva d'anys anteriors, poden permetre mantenir durant 2-3 mesos els magatzems plens per poder continuar fent la nostra activitat, que és distribuir a través de les organitzacions de distribució, de distribuir aliments a les persones que per diferents raons necessiten aquest suport de la societat, que nosaltres ho fem a través, ja dic, de les donacions de les persones. Gran recapte és una participació ciutadana que a fi i efecte el que fa és donar bastanta força a el que és la capacitat que tenim nosaltres de repartir aliments. Una altra part ve també a través de subvencions de les administracions, la Generalitat, la Diputació de Tarragona, totes aquestes organitzacions participen, el món empresarial també participa, però el gran recapte va adreçat a la ciutadania que quan va comprar al supermercat el que fa és aportar el que ells puguin o creguin convenient en base d'aliments o bé donacions econòmiques perquè nosaltres puguem omplir les prestatgeries i poder repartir, com fem, que és la nostra tasca, repartir aliments per tot el territori de la província de Tarragona. Clar, per posar-nos una mica en context de la importància d'aquest gran recapte, comentaves que a partir d'aquest gran recapte us nutriu, mai millor dit, d'aquests aliments durant 3-4 mesos. Sí, efectivament, però aquesta vegada, aquest any, té, per desgràcia, una peculiaritat, que és tots els incidents que hi ha hagut al País Valencià i a la comunitat de Castilla i la Mancha amb el tema de la dana. Tenint en compte el concepte de solidaritat, que sempre ha sigut bandera nostra, el que hem fet ha sigut decidir els quatre bancs catalans determinar que el 50% de la recaptació, tant sigui d'aliments com de diners, vagi a anar a parar als damnificats de la dana, perquè entenem que és una situació molt complexa, molt difícil de resoldre, i ja dic, com que la solidaritat és bandera nostra, doncs entenem que és la millor fórmula aquest any de compartir aquest benefici. Per tant, el que sí que demanem és un esforç per poder mantenir les prestatgeries plenes, tenint en compte que el 50% de lo que recaptem se n'anirà cap a la dana. No, no se n'anirà ara directament, perquè, segons ens hem posat en contacte amb el Banc d'Aliments de València, l'aportació d'aliments d'arreu d'Espanya ha provocat un col·lapse de les instal·lacions. Tenen 20 magatzems plens de gom a gom, i el que fa falta és que nosaltres participem com? Pues rebent els aliments que tenen com a destí València, a banda d'aquest 50% que farem de l'aportació del gran recapte, fent altres la classificació i la distribució. I quan el Banc d'Aliments de València ens demani aportacions d'aliments, tindre-la preparada per ser en aquell moment quan nosaltres farem arribar els aliments a València. Fer-los arribar ara és una barbaritat perquè no donen abast. Les imatges que hem rebut dels magatzems que tenen a València és... Nosaltres estem acostumats a fer un repartiment amb el gran recapte, que no té res a veure amb quant a volumen, però si una mica el que és l'organització realment és molt complicat, i el que està fallant avui en dia és el que fa, no que fallen, el que fa difícil la distribució d'aliments és l'organització i com se distribueixen aquests aliments i sobretot com se classifiquen, perquè clar, una persona fa una donació i aporta una bossa que hi ha un quilo de macarrons, un de sucre i dos d'arròs, per exemple, no? Pues nosaltres tenim les eines, perquè tenim cintes transportadores i tenim l'experiència d'anar separant i fent palers de sucre, palers d'arròs, palers de tot de forma diferenciada, amb la qual el repartiment és molt més fàcil de fer.
Clar, comentaves i volia preguntar-te precisament per això que fareu una mica de centre logístic, per dir-lo d'alguna manera, de cara a enviar els aliments cap a València, perquè ara mateix ells no donen l'abast. Entenc que per a vosaltres això també serà un problema, o si més no, que us haureu d'adaptar a rebre grans quantitats d'aliment, a classificar-les, a guardar-les. I escoltava abans que inclús has comentat que esteu plantejant-vos començar a utilitzar la nova nau que teniu a Tarragona, el polígon Riu Clar, tot i no està operativa del tot, però que potser ara l'heu d'utilitzar. Sí, efectivament. La quantitat de productes que estem rebent en nom de la Comunitat de València sí que ens provoca problemes de logística. Com ho fem? Pues com tu bé has dit, nosaltres tenim el magatzem de Tarragona que tenim pensat posar en marxa a finals d'aquest mes, però encara ja ara, com que ja tindrem disponibles zones àmplies per poder posar material, anirem omplint aquell magatzem en tant en quant anem rebent. La classificació la farem, ens costarà més, ens costarà menys, però esperant que el voluntariat sigui, com sempre, una part molt positiva de gran recapte, ens ajudi a fer la classificació i fer-ho, encara que es durarà més temps per al volum, però la farem perquè estem acostumats a fer-la, o sigui, no, això no serà problema. I si no, doncs anirem a buscar doncs col·lectius que de forma esporàdica venen a ajudar-nos, els trucarem i, com sempre, ens posaran al servei nostre i farem la feina sense cap problema. Per aquest gran recapte, com tema voluntaris, tema de treballadors que esteu aquí, clar, més aliments, més afluència, més donacions, més treball per a vosaltres. Com gestioneu el tema de voluntaris? Ens podem inscriure? Ja teniu molts inscrits? No, nosaltres tenim una pàgina web, que ja l'ha comentat el responsable de captació de recursos del banc, i allà es poden apuntar voluntaris. Voluntaris sempre en falten. Jo, des que estic al davant de la Fundació i abans, quan estava aquí com a treballador, com a voluntari, mai he vist una situació que diguis estem desbordats de voluntaris. Mai s'ha produït aquest fet, no? Desbordat d'aliments, esperem estar ara. De voluntaris, els que vinguin, millor. Ens fan falta. I si no, anirem a buscar-los als instituts, als col·legis, amb gent, a les associacions, per exemple, de gent gran, que també participen, cadascú amb la seva facultat i la seva capacitat. Espero que la societat tarragonina sigui capaç de respondre una mica amb aquestes crides de solidaritat del voluntariat i no tinguem problemes. Ja per acabar, de quina quantitat aproximades estem parlant en quant a tones, a quilos d'aliments rebuts i també quin tipus d'aliments, si és que ja van millor o és millor que donem, quins no? Bueno, com he comentat, nosaltres fem aquesta aportació i aquest treball de recepció cap a la comunitat, cap als afectats per la dana, però a més també fem la classificació. Què creiem nosaltres? Com que estem esperant que el Banc de València, quan sigui necessari, ens digui, enviem el que sigui, farem dos grups, un de productes de llarga durada i de productes que tenen una durada més minsa, perquè són aquests els que tenim que tindre més preocupats per poder-los treure el més aviat possible abans de que caduquin. No seria raonable que el Banc d'Aliments, que lluita contra el malbaratament, no fos capaç de distribuir aliments i ens veiéssim obligats a anar, per exemple, a Botarell a llançar menjar. No seria raonable. Per tant, la nostra funció és que la majoria de gent que pugui, que doni productes de llarga durada. Per exemple, arròs, llenties, tots aquests productes que tenen 2-3 anys de durada, perquè el Banc de València, amb tot el que té, jo calculo que per almenys 4 o 5 mesos no li farà falta aliments, perquè en té més de suficient. Per tant, si nosaltres podem enviar producte que encara estigui en una època que té lluny la data de caducitat, ens serà més fàcil. Tot el que més serà benvingut, però és més fàcil poder guardar i repartir en el seu moment productes d'aquest tipus, que tenen una caducitat d'un any o 2 anys. Doncs bé, això és tot. Moltes gràcies pel temps i per les paraules. I a vosaltres, res, ja sabeu, 22 i 23 de novembre, el gran recapte de la Fundació del Banc d'Aliments de les Comarques de Tarragona. Doneu, feu-vos voluntaris, ajudeu, tot suma. Moltes gràcies i ens veiem en la propera Furgó. Adeu!